Bona tarda, benvinguts a Mayos. Avui volem conèixer oficis antics, negocis de tota la vida. Més concretament, coneixerem l'ofici de rellotger, un ofici molt meticulós i que el nostre protagonista coneix molt bé. Ell ha regentat un negoci familiar durant molts anys i ara la seva continuïtat la porta la seva filla, la que després del programa coneixerem. Els presento al senyor Vicent Villalbí. Bona tarda, Vicent. Bona tarda. Benvingut al programa. Moltes gràcies per convidar-me. Avui, parlant amb vostè, he començat a aprendre moltes coses, que, i la veritat és que molt curioses, però abans que res, a mi m'agradaria saber d'on ve Vicent. De Godall. De Godall. Vaig néixer a Godall, vaig néixer al món rural, i degut a que el món rural no anava bé, vaig anar, igual que tanta gent del meu temps, a la indústria. La indústria més prop que teníem era la Sénia. A la Sénia vaig conèixer a una xica que és la meva companya encara avui, afortunadament, i a casa tenien rellotgeria. Uh-huh. Vaig proposar al seu pare si... mira, per entrar una miqueta més, si em podia fer ensenyar l'ofici, i l'home em va dir que sí. I en hores fora del treball anava allà i l'home m'ensenyava lo bàsic només. Perquè el seu primer ofici quin va ser? Jo vaig néixer al món rural i era pagès. Pagès? Sí. Després a casa de pagès... meu vaig anar a la indústria. Del moble, entenc, a sí, la Sénia? Sí, sí, sí. Vaig anar a la indústria del moble. I fora de les hores del moble, llavors és quan anava allà i practicava al taller i l'home m'ensenyava perquè ell era rellotger d'escola. Cosa que no se solia donar per tot això, a rellotges d'escola n'hi havia molt pocs, i ell va anar a l'escola a Barcelona, uh-huh, i era rellotger. Em va ensenyar tot el que era la rellotgeria mecànica, tot, que era el que hi havia, el rellotge de corda, sobretot de corda, en tots els tipus, en miniatures, que encara hi són, o en rellotges grans, en màquines simples o en màquines d'una qualitat. Clar, el més important era començar de zero igual que tot, i anar a l'escola de la part mecànica me la va donar ell molt, molt bé. Hasta que vam arribar a que una vegada vaig tindre en la bona voluntat d'ell i empleant tot el temps que a vegades jo també li prenia i el meu esforç, perquè cada vegada em va agradar més i cada vegada el vaig trobar més interessant, vam arribar al món de que en aquell moment s'estava introduint la rellotge que tenim avui, la rellotge electrònic, uh-huh, alimentat no per... per bateries, per piles, el que avui tothom coneix per piles. Clar, què vaig fer? Vaig matricular a l'escola i em vaig anar a l'escola a dependre, vaig estar-hi dos anys aprenent tot el que és la tecnologia d'electrònica. Uh-huh. I així he estat 40, més de 40 anys, 45 anys detrás d'allà de les taules. Perquè, tornant a aquest principi que vostè em diu, anava fora d'hores, claro, això li havia d'agradar, no? Molt. Per a invertir. Què li va despertar la curiositat? Me va despertar la curiositat i vaig trobar interessantíssim veure aquelles coses tan diminutives que quasi no les podíem agafar, com
eren capaces de realitzar i fer una medició de temps, i que si llavors la persona que estava allà feia el que feia el meu mestre i s'hi dedicava bé, podia donar una precisió i una vida a coses. Per exemple, una cosa molt important era veure com peces que estaven allà, que havien entrat un cop, una caiguda, un cop, una peça trencada. Era molt fàcil demanar la peça i canviar una per una altra, que és el que normalment s'usa en tantíssimes coses. Això no es practicava a la rellotgeria. No, encara no es practica avui. Se reposava. Com se feia? Sabent-ho fer. En un torn, en les eines, sabent-ho fer. I això a mi me causava molt d'interès. Veure que una cosa que estava malmesa, que no tenia cap utilitat, que... A veure, és que agafar una cosa i llevar-la trencada i posar-la una nova és molt fàcil, però reposar-la no. Això és el que fa molta gent avui en dia. Aquesta és la cosa que més em va cridar l'atenció i cada vegada em va agradar més. Llavors, vostè decideix deixar la indústria del moble, arriba un moment que l'interès és tal i se'n va estudiar l'ofici. Vaig anar 2 anys a l'escola i allà vaig aprendre tota la part, com t'explicava abans, de la part electrònica. Li agrada més la part electrònica o el que va aprendre en Sonsol? A mi, que soc més antic, m'agrada molt el que t'estava explicant, la reposició de les peces, el poder-la reconstruir, el poder donar... Com t'ho explicaria? Vine una cosa que està allà de tants anys, que ha donat l'utilitat, que ha donat aquella satisfacció a la persona que ho van comprar, i que està allà, i que no saben que es pot reparar, perquè aquí està moltes vegades que la gent no sap que hi ha coses, perquè això s'ha portat molt durant tots aquests anys, se poden reparar, se poden tornar a donar vida, i que quan acabes de fer tot allò, veus una cosa que estava morta, que torna a tindre vida, la satisfacció meva és molt enorme. Entenc que la persona, l'amo, el propietari d'allò també, perquè se'ls veu en la cara, és aquella cosa que diu, no m'ho puc ni creure, i mos hi trobem moltes vegades, afortunadament. A mi me dóna una satisfacció tremenda. Si no, també potser m'hauria dedicat més a coses que materialment potser et deixen més. Perquè el nostre negoci, una de les coses que, degut a la desconeixença, hem tingut sempre, és que t'ha d'agradar molt, perquè sempre ha sigut una feina, un ofici, molt menyspreat. Menyspreat? Sí, no mos hi han donat mai el valor de poder entendre que fer una dent a una roda és... O aquella màquina va o es té que tirar. Potser també vam passar un temps que estàvem molt acostumbrats i encara estem al comprar i tirar. Avui no. Avui tenim un munt de gent, afortunadament, que tornen a portar-nos coses en aquella satisfacció que han trobat aquell rellotge de butxaca, que era del seu iaio, del seu padrí. Això li volia preguntar. O sigui, moltes vegades reparem més les coses que tenen un valor sentimental. Sí, en això nostre es dona molt. Molt, molt, molt. Perquè moltes vegades hi ha coses que ho veus perfectament que és més el valor sentimental que el material, però molt més. Això passa a nivell del 90% d'aquestes coses que no deixen de ser quan acabes, que són unes joietes, són una cosa. I a mi m'ha quedat molt bon gust de boca quan veig que allò, que estava allà tot malmès i fet malbé, torna a estar com el primer dia. Això és una satisfacció per a mi. I llavors veure la cara dels clients encara molt més, no? Vull dir, sàpiguer que aquelles coses que potser pensaves que ja mai tornarien a funcionar... Sí, és això, el que t'explicava, la desconeixença. Acostumbrats a això, que avui, a veure, vas a buscar, jo què sé, un electrodomèstic, i quan tens una avaria et diu, mira, llança'l i compra-te'n un altre. En coses de més preu també, com pot ser un vehicle, eh? A veure, en la nostra això no se sol donar. Sí que és veritat que cada vegada hem tingut més inconvenients per a poder adquirir les matèries que es necessiten per a tot això. Però clar, si t'agraden i saps l'ofici, també et busques les teues coses. Perquè si ho saps fer, per exemple, fer unes dents d'una roda, doncs si tens les eines que necessites i els materials, no et preocupes que ja la farem. D'alguna manera. Ja la farem, sí, sí. Potser és això, no? Sabeu també on trobar les coses. Sí, també. Després de tants anys, el nostre establiment ara té 90 anys. Déu-n'hi-do, quasi un negoci centenari. Va obrir l'any 1929,
I ara té 90 anys. L'establiment el va obrir el pare de la meva dona l'any 29 com a taller de rellotgeria. Al mateix temps, com eren pobles, igual que tots els pobles, que tenien les seues mancances de comunicació, que això és molt important. Avui tots tenim un cotxe a la porta i tot. Però en aquell moment, quan aquella persona, amb ganes de treballar, i també li agradava més que a mi tot, perquè si no, en les circumstàncies de l'època, tampoc no se n'hagués anat a fer el sacrifici que va fer per anar-se'n a l'escola i passar les d'ell, perquè no era tan fàcil desplaçar-se. Sí, bueno, l'any 29 va obrir, vol dir que se n'havia anat abans. Quan se va posar allà, doncs tenia que fer de tot. Des de fer l'ofici d'ell, que era el que li agradava, el que sabia fer, però això no donava prou per poder posar. Llavors va obrir i va posar uns complements, aquells complements que el poble donava un servei també al poble. Tothom l'ha recordat també com un servei, perquè una cosa tan simple com era posar un tornillo a unes ulleres, a la Sénia no hi havia òptiques. I la gent de la Sénia, que tenia una dificultat, se'n tenia que agafar i tenia que agafar el bus, perquè cotxes no en tenien, i anar-se'n a Tortosa o a Amposta. I ell tenia els tornillos. I ja et pots imaginar, no? Les circumstàncies de les ganàncies, quines eren. Però la bona voluntat del sacrifici, cada vegada va anar fent, i ja venia unes arracades, que va ser el complement que van introduint cosetes. I clar, la vida de llavors era molt diferent de la d'ara, i la persona que havia d'anar en un casament havia de fer... Mira, allà, perquè allà trobem, a Casa Godes, i nosaltres encara tenim, cada vegada menys, però encara n'hi ha gent que tenen els 90 llargs que mos porten i fan això, li vaig comprar a ton sogre, quan? I penses, caram, si haguéssim de viure, perquè clar, la gent avui viuen perquè vinga, dalt, avui comprem, demà llancem, avui comprem, demà llancem. El nostre no, el nostre és diferent. No, no. I llavors adquirix este valor. Adquirix este valor, que la persona que ara ho té, doncs és de la seva iaia o de la seva revés iaia, i per ell té dos valors. Un de molt important, que no es pot pagar amb diners, el sentimental, i l'altre. Molt bé. En este procés que vostè m'explicava d'aprenentatge, què va ser el que va trobar més difícil? El més difícil en l'ofici nostre és el que el rellotge funcione bé. No només que et vaigui, sinó que quan el vaigues a mirar, sàpigues quina hora és. Perquè una màquina d'un rellotge mecànic, o dels que hi ha avui, si només la vas a mirar i veus que les agulles volten, però quan la vas a mirar són les 4 i allà et marca les 6... Això no va. I això és molt complicat, molt, molt, molt. Per exemple, quan arreglem rellotges grans, grans vull dir aquells de peu, de menjador, o aquells altres, els que tenen sonoritat, que toquen les 4, les mitges, nosaltres sempre els diem que l'anem nosaltres a instal·lar. La qual cosa et comporta en seguida, moltes vegades, la contestació del client. Tens que vindre a casa a posar-me'l? Sí, sí, vindrem, perquè així és l'única forma que donem la garantia. Tan complicat és posar-me'l. Bueno, és per donar-te la garantia que nosaltres... I quan arribes allà i estan allà davant i estan veient que només fer la instal·lació al lloc que tens, a la millor hi estàs una hora o estàs hora i mitja o hi estàs dues hores, llavors automàticament és la garantia que tens. Caram, menys mal que has vingut, perquè jo em pensava que només agafar-lo i penjar-lo al ganxo. No, no és així. Perquè si el pengem al ganxo passarà allò que t'explicava. Sí que anirà. O no, a vegades val més que es pare. Però no sabràs l'hora. O te tocarà una hora i serà una altra. I per què solen no funcionar correctament els rellotges? Perquè dins la màquina porten un mecanisme en uns nivells molt precisos que no és el nivell de l'exterior del moble. Això ja és el tecnicisme, no? S'han de posar aquells nivells al seu punt, en tot. En la regularitat de com piquen, si és de soneria, en si són els mecànics, aquesta regulació la fem a casa. Antigament se feia manualment la regulació, avui tenim les màquines per poder-ho fer, i es fan les màquines, però tampoc no és la precisió en un rellotge mecànic. Lo poses, lo regules i ja està, no? Perquè els electrònics sí que tenen la regulació, perquè tenen uns circuits electrònics que una vegada està regulat allò, en les seues medicions, i ja està. Van del dia que comença l'energia de la bateria fins al dia que s'acaba. I sempre va. En unes imprecisions, però són inapercebibles per la gent. Però estan compreses dins de la normalitat de les màquines. Els mecànics no. Pensa que
marques d'alt prestigi, de molt alt prestigi, que valen molts diners, en unes màquines que la veritat són per a tota una vida, està comprès dins de la garantia, si la llegis, que la gent a vegades no la llegeix, que per exemple una marca d'alt prestigi, sense dir marques, perquè n'hi ha moltes, està normal que et faci una variació d'entre 2,5 minuts a 3,5 mensuals. O sigui, Déu-n'hi-do. Si estem parlant d'en rellotges, que no tothom els pot adquirir pels costos econòmics que té, i la mateixa casa t'està dient que és normal que et faci aquesta variació, en els altres, que són de menys precisió, el nostre aproximat en aquests 2,5 minuts i 3, que no els podem aconseguir, és molt complicat que et faci només una variació així, és de perdre moltes hores. Avui el regulem, demà el mirem, després demà el tornem a mirar, el tornem a regular. Clar, hi ha una altra cosa, tecnicismes, és molt important. Aquí jo tinc unes màquines... Però que mos entenguen els telespectadors. Sí, aquí jo tinc unes màquines, aquesta per exemple, és una màquina que no necessita donar-hi corda. És una màquina que ella sola, no sé si es podrà apreciar o no, però dona la volta, cada vegada que hi ha la mà, dona una volta. Sí, sí, ho posem una miqueta... Mira, aquí, ho baixarem aquí. Val, doncs vinga. Perquè es puguem veure la gent. No sé si s'apreciarà. Hi ha una massa que la volto... Això expliquem que és un rellotge... Automàtic. No necessita bateria. Es mou i es dona la impulsió per mig d'esta peça. Perquè la peça del rellotge d'això, això és en el que vostès treballen. Sí, això d'aquí... Claro, qui no ho coneix... Això d'aquí és una mordassa, és un suport on nosaltres subjectem les màquines perquè així no les toquem amb els dits. Una màquina de rellotge està completament prohibit per l'escola i et pot arribar a pegar un clatell amb el professor. Si és un gran professor, si tu arribes a posar un dit damunt. Què passa si poses un dit damunt? És rovella. Ser rovella? És rovella, entra el rovell. I és igual com l'aproximació de la boca. Normalment, per rellotges de precisió, mos posem perquè sempre se pot escapar algo de la saliva o el que sigui. No, no pot ser. Igual que la protecció de les partícules de la pols. No pot ser. Aquesta no cal donar-hi mai corda, mai. Ell sol te'l poses a sobre i ell sol se dona la corda. Esta cosa que volta aquí, que la bloc i volta, és el que t'evita que tu hagués d'estar pendent tots els dies de donar corda. Molt bé, aquí tenim una altra que seria el mateix sense això. Aquesta sí que li tenim que donar corda, si no, no va. Este li donem corda i es posaria en funcionament com aquell. Clar. Si la regulació, que tu em preguntaves, fos sempre per als rellotges així, acabaríem de seguida. Però fixa't en quin detall més important. Els rellotges no estan mai així. Els rellotges els portem al braç. I el braç va així, de costat, de cara per avall. Clar, els eixos rossen de moltes maneres. Per tant, és complicadíssim poder fer aquesta regulació per deixar-lo al màxim de precisió. Complicadíssim. Si m'has preguntat per què és el que costa més, és això, el nostre ofici. Jo me n'estic rient perquè ara, des de la meva ignorància, jo quan se m'atrasa una mica el rellotge, ha canviat la pila. Sempre és culpa de la pila. És que ho fas molt bé perquè és de piles. Els de piles aquest problema no el tenen. Tenen una cosa, que és un circuit que guarda una memòria, que no té reparació, el dia que es fa el vestit aquest llançar i t'hi posar un altre, però la regulació ve a l'afinatge d'una cosa que es diu trimmer, i per mig d'aquell trimmer se regula i ja està. I el tenen regulat des d'aquell dia fins que es mor. Però aquestes no. Aquestes no. Cada vegada, per exemple, que es té que fer un manteniment, com això, aquestes que tinc aquí, este ja li he fet un manteniment, aquests d'allà els tinc preparats per fer-los. Cada vegada que es torna a muntar, es té que tornar a fer l'afinatge. Clar, la desconeixença de la persona, igual que els de paret, té pel clínic que diu, ja el tens? És que m'està escoltant molta gent, que està aprenent moltes coses, avui. Que ho sabem, diu, ja el tens? No, me falta uns dies perquè m'he fet una variació. Caram, m'he pensat que estaria la setmana passada. Ja, això m'ho sol passar. I jo penso, el que m'agradaria poder-te'l donar, ja, perquè m'estupiria un altre...
posada a punt. Bé, és així, però és la nostra feina i és bonica. I el bonic és el client quan se'n va, que deu ser, bé, va, perfectament, o sigui, això és bonic. Hora anglesa, no? És hora anglesa? Sí, són molt puntuals. Suïssa, no? La Suïssa és la que fan la precisió màxima. Màxima, molt bé. M'estava ensenyant vostè ara aquests tipus de rellotge, però jo aquí veig moltes coses i coses que quasi no veig. Sí. Per exemple, jo aquí he portat... Què tenim aquí? Aquí he portat una cosa, que ara l'ensenyo. Això és un eix de volant. És un eix de volant fet de fusta de boix, perquè no té nucs. I què és un eix de volant? Un eix de volant és el que fa rodar això que us ensenyava aquí. Mira, ara t'ensenyaré un volant en gran. Això és un volant d'un rellotge més gran. Per què ho agafa amb pinces? Perquè si el toquem dos dits, com t'explicava, rovella. Em poses el dit i ja rovella. No hi entra aquella setmana, però hi entra en un plaç molt curt. Aquesta peça, que és un volant, seria d'una màquina gran com aquesta d'aquí. Aquesta és propietat privada. Este rellotge, que l'estic sentint tot el rato i puc assegurar que sona molt bé. Quina història té este rellotge? Té 90 anys. 90 anys. A més, és que és molt graciós el rellotge, eh? Sí. És una versió que feia llavors en moviment, de les poques coses que hi havia en moviment, i jo no ho he viscut perquè vaig arribar més tard, però encara tenim gent que tenen més anys que jo, que ens diuen que quan sortien de l'escola, avui se'n van a veure els dibuixos, no? Llavors se posaven davant de l'aparador i miraven allà, rato, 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 aquesta que toca la guitarra i mou els ulls, i hi havia una altra senyora que bressava un xiquet posat al braç i el pèl l'abraçava, i un altre que era futbolista que xutava una pilota. Eren tres versions, no era com avui que en tenen 500 per triar, no? Ara avui que es moguen les coses és el més normal, però llavors no es movia. Això són rellotges que, entenc, vostè o el seu sogre venien a la rellotgeria. I aquesta me'l vam guardar i el tenim a tots els anagrames i a tot arreu, que és la mascota nostra. Molt bé. I el guardaré molts anys. Esperem, clar que sí. Què més tenim per aquí? Això és l'eix d'este volant, que seria esta peça. Això mos ho fan fent fusta a l'escola. Després aquí el miniaturitzem ja en metal. O sigui, este és este. És este, però ja més petit. Arribaríem a este, quan ja arribem a este a l'escola ja podem dir que ja el professor ja mos mira molt bé. I després arribem aquí en un... Que trobo que no el veurem. Està aquí. Que és igual, igual, i té els mateixos encaixos i ho té tot igual, ara el tinc a la punta de les pinces. És impossible veure-ho, aquí el veiem nosaltres, en una lupaveria que té tots els encaixos que té este de fusta, veus que té un rebaix, un altre rebaix, això d'aquí dalt es diu un pivot, això d'aquí són rebaixos, en van després col·locats això, això està tot. I pensa que aquests dos dels més petits n'hi ha de la meitat d'este. Jo tinc bona vista i me costa veure-la. Però això és el que treballem. I clar, això quan hi ha una caiguda en terra és el primer que es trenca. Llavors es té que desmuntar tot, veus aquí està un que el tinc muntat, això és un volant fora del lloc, no és tan gran. Sí, posem així una miqueta. Ai! No, no passa res, que aquí no es trenca. No toco res, jo. No. Aquí tenim, a un costat tenim una molla que ara la veràs. Sí. Això és una espiral. Això és intocable, si no el saps tocar. Si això li fas un mal gest, això sí que no es pot reparar. Sí que es pot reparar, però no has de saber molt. I no tots te surten bé. Moltes vegades en esta peça, quan ja el tens, que ja el tens, ja el tinc, et se trenca. Clar, i este és gros. Perquè quan anem en aquests d'aquí petits, este fil que hi sigui ara, que hem dit que és l'espiral, encara és més fàcil que es trenca. Home, clar. En això és el que treballem. Aquí també us he portat una àncora. Una àncora és el que dona l'oscil·lació al volant i és el que nosaltres diem que és la part de l'escape, que és la part més complicada i més delicada d'un rellotge. Per exemple, si hi ha un cop i s'ha trencat algo, en seguida veus el que està trencat. Però moltes vegades, el nostre ofici, si està trencat ho veus, però si està deformat o doblegat no ho veus. És encara pitjor, perquè llavors tens que mirar què és el que et para el rellotge. Està trencat, jo ja sé que si s'ha trencat l'àncora he de canviar l'àncora, o he de reportar l'àncora. Però si està doblegada no, i això és la roda d'escape.
O sigui, això engranaria en això i això en això. Tot això està aquí. I està d'aquí, l'he portat perquè veieu que tot el mateix, encara és més petita, és més menuda, sí. Que no són les més menudes, però l'he portat perquè la pugueu veure. Totes les rodes que estan aquí... O sigui, n'hi ha més menudes que estan... menys de la meitat. Menys de la meitat. I les rodes són les mateixes i el funcionament sempre és el mateix, és tot igual. I això entenc que també són els aparells que utilitza... Sí, per a... això seria, per exemple, per a quan fem un volant, este aparell és un dels aparells que fem per fer la basculació i la el perfeccionament de l'arredoniment del volant, que no s'hagi deformat, perquè si el volant, en vez d'anar completament pla, té bascula, té un rosse i no funcionarà. I això també sol passar quan hi ha un cop. Després, per a fer un volant, se necessiten més coses. Per exemple, aquí també us he portat unes pinzes. Aquestes pinzes, si veieu, són diferents d'aquestes. Sí. Són doblegades, això val molts diners, i si et cauen en terra ja les pots tirar, perquè si es tenen que llançar, no aprofiten per res, no es pot fer. Això sí que és veritat, que així com això ho reparem, això ho han provat... Ah, no. Això és treball de metge. Sí. Cada cosa té una funció. Hi ha una altra cosa que no l'he portat, que és el compensador, perquè el volant, quan està acabat de fer, té que pesar exactament el mateix de totes les bandes. Si jo un volant, després de posar l'eix, el poso damunt del compensador, i el volant, ell sol, se me doblega cap a l'esquerra, no va bé el rellotge. Què fem, llavors? Es té que averiguar. Igual pot ser que s'hagi d'augmentar el pes a la part contrària, com que s'hagi de disminuir. Com se sap això? Com sempre t'he dit, posant-lo i mirant què et fa. Si et s'adavanta, has de fer una cosa, si et retrasa, has de fer una altra. Això és treball de metge, què dic jo? Treball d'investigació. De rellotger, de rellotger. Ho ajuntem tot? No em lleveu mèrits, eh? No, però, clar, dient que déu-n'hi-do tot el que comporta l'ofici, no? En tots aquests anys, una miqueta per anar acabant, anècdotes segur que en té moltes. Sí, mira, una aquesta que t'he explicat de l'eix de volant. D'això que quasi no es veu. Que no es veu. Què li va passar? La persona es pensava que era una brossa. Vam posar-lo aquí i mentrestant nosaltres anàvem xerrant i dient, ara t'ensenyarem el que és, espera, que donarem la lupa. I ens vam girar per buscar la lupa, l'eix no estava. I dic, pensava que havia posat l'eix aquí. Diu, no, després hi havia una brossa i l'he tirat. Doncs molt bé, ja vam posar un altre i no passa res. Molt bé. Això són anècdotes. En tants anys com pots pensar, en tenim moltes. En tenim una de molt bonica, que m'agrada molt explicar-la. Aquesta és del pare de la meva dona, del meu sogre. Quan va esclatar la guerra, a la Sénia, que tenim el camp d'aviació, van instal·lar-se els alemans. I els alemans van estar molt temps. I anaven allà a buscar, per el mateix que tothom, la reposició d'aquell rellotge que els havia caigut, de l'altre. I va vindre el dia que els alemans aquella nit van haver de marxar. Va haver un senyor que allà havia deixat el rellotge i ja no el va passar mai més a recollir. I ara, no fa tants anys, el meu sogre en caiera, el meu sogre ha mort als 94 anys i potser estava perfectament bé, ell sortia a passejar perquè estava coherent i perfectament bé, i un dels dies, quan sortia, li va entrar un senyor, hola, bon dia, bon dia, parlant amb accent de fora, jo aquí vinc de Godes, sí, i li va dir que ell havia deixat un rellotge allà quan s'havien de funcionar. I el meu sogre es va quedar així i li va dir, deixa'm el nom. Nom? Sí. I li va posar el nom al paper i li va dir, vinga demà. I dins de massa li va donar el rellotge. Clar, això està posat inclús als reculls del camp d'aviació com a anècdota, perquè clar, és molt bonic, aquell home no s'ho podia creure. És una gran... No es podia creure que el rellotge que s'havia deixat allà, perquè era un home, o sigui, el meu sogre tenia 80 llargs, molt llargs, doncs aquell home també se li apropava, no era tan diferent del meu sogre, eh?
Ho va fer saber a la casa que estava, era molt amic d'una casa d'allà dalt, ho va fer saber en aquella casa, ho va dir el vi, però ha anat al de Gaudí i li han donat el roig, però quants anys tens? Això és molt bonic. Són anècdotes molt boniques i una satisfacció, també. Doncs en esta satisfacció, moltes gràcies per haver vingut aquesta tarda i explicar-nos una miqueta més com és este món dels rellotgers. De fer-nos arribar los tristos i pobres coneixements, perquè... Déu-n'hi-do. Bueno, no, però... Gràcies, Vicent. Avui en dia les coses canvien i n'hi ha més. Moltes gràcies. Res. I bé, a vostès els torno a veure en uns momentets després dels consells publicitaris. Fins ara. Ja tornem a estar aquí després dels consells publicitaris i en aquesta segona part del programa continuarem parlant d'oficis antics, de negocis familiars, i aquí a la taula m'acompanyen el nostre protagonista, el senyor Vicent Villalbí. Hola de nou, Vicent. Bona tarda. I al seu costat tenim la Núria Villalbí. Ella és la filla de Vicent i continuadora del negoci familiar. Bona tarda. Sí, bona tarda, gràcies. I al costat de la Núria tenim a Vicky Almuni, ella és habitual col·laboradora nostra en representació del Centre d'Estudis Seniencs. Bona tarda, Vicky, benvinguda. Bona tarda, gràcies. Doncs bé, rellotgers, déu-n'hi-do les coses que jo estic aprenent esta tarda, però vostè m'ha dit que 90 anys de negoci familiar. Això se celebra d'una manera especial? Molt, molt, molt a gust i esperant que la que ho seguisca la pugui celebrar els que toqui en els 150 o més. Què heu fet el motiu dels 90 anys? Bueno, jo ja feia... Com ara jo porto jo el negoci des de ja fa 3 o 4 anys, diria, ja no me'n recordo. Jo m'anava pel cap, s'aproximen els 90, i el que han fet és fer una petita remodelació a la botiga, una mica un rentat de cara, i donar a conèixer que són 90 anys i actualitzar una miqueta, que sempre va bé. Perquè, claro, 90 anys d'un negoci familiar. Sí. Com se porta entre la família això de treballar junts al negoci? Bé, bueno, a veure, té les seves avantatges, que tot queda a casa, els consells saps que són sincers, que tots treballem per tots, que tots ens donem molt de suport, però, claro, tots els problemes, mal de caps, els dinars, sempre s'arrastraven allà atràs i a vegades és l'únic tema de conversa que dius, bueno, ja està... I el fet que tots volem manar i creure poc, però no, quan te portes bé i estàs tan unit, la veritat és que s'agraeix i es porta bé. Vicent fa cara així de... No, perquè estic jubilat i a mi si no em criden... Ah, molt bé. Pelotas fuera, els anys que m'estan. Jo me'n vaig a passejar els nets, que m'ho passo molt bé. Molt bé. Molt bé. Bueno, sol passar, negocis familiars. Bueno, té les seues coses bones, com diu Núria, i les seues coses que, bueno... Núria, tu com decidixes dedicar-te al negoci familiar? Bueno, jo va ser una mica de... Perquè sempre tinc curiositat. Jo vaig estudiar una cosa que no té res a veure, vaig estudiar Ciències Ambientals, i jo treballava com a tècnica de Medi Ambient a Barcelona, però sempre m'havia quedat el cuquet de l'ofici de Montlleio, i jo ben just sé canviar una pila, i... aquells oficis que es perden, i vaig pensar, dic, no, no pot ser. I llavors, mentre jo treballava a Barcelona, quan acabava de treballar, plegava i me n'anava a l'escola de rellotgeria, que és l'única que hi ha, però per sort me quedava molt a prop de la faena. Llavors jo me n'anava, plegava a les 6 i fins a les 9, 9 i pico de la nit, jo me n'anava a estudiar. I com que la faena que feia tampoc no m'acabava de satisfer, quan vaig acabar i em vaig treure el títol de rellotgera, vaig tornar a la Sénia i vaig decidir, com ells ja havia quedat s'apropar a la jubilació, vaig decidir continuar el negoci i aprendre al costat de mon pare, perquè clar, una cosa és el que t'ensenyen i el que aprens allà, i després és el dia a dia, que la veritat és que gràcies a mon pare he après moltíssim. Llavors, repeteixes el patró de ton pare, no? Treballar una altra cosa, la curiositat, i continuem el negoci familiar. Vas estudiar, dius, a Barcelona? Vau estudiar a la mateixa escola? No.
Perquè només n'hi ha una, no?, d'escola on se pugui aprendre... Escola pública de rellotgeria específica. Aquí, a tot Espanya, només n'hi ha una, que és la que està a l'Institut La Mercè de Barcelona, que és on vaig estudiar. Després sí que hi ha tres tallers que a nivell privat i pagant tu pots anar a estudiar l'ofici com tants altres oficis, però pública només hi ha esta. Podeu dir que és un ofici vocacional? Sí, jo crec que t'ha d'agradar molt, t'ha d'agradar molt perquè has d'estar molt concentrat, has de tindre pols, i si no t'agrada i no tens la paciència suficient per fer allò, no t'hi dedicaràs perquè no t'agradarà. Bueno, també m'ho ho diria una miqueta, Vicent, no?, lo de la paciència. Ara no està tan parlador, deixa pas a les dones. És que jo, si em pregunten, jo me'n vaig. Sí, no? Els ulls no responen tampoc, ja. Clar, perquè és una mica el que diu Núria, no? Això és una precisió, un pols, que no tothom... No tothom s'entrena, també. És una cosa que s'entrena. Sí, tant. Jo del primer dia que vaig agafar un rellotge, que era gran, perquè ara el veig i dic, ui, és un rellotge molt gran. Ara és una cosa que s'entrena i s'aprèn. Això s'estudia a l'escola? No, això no, però és la pràctica que tu vas concentrant-te, saps quan has de parar, perquè hi ha moments que has de parar, perquè dius, si continuo faré malbé algo, però és una cosa que a base de la pràctica i tot el que vas agafant, aprens a controlar el pols, a concentrar-te, a saber inclús quan, aguantar la respiració quan has de fer algo molt específic, vull dir, això ho aprens, és l'experiència, com tots els oficis, vaja, tot. Penseu... En tot el procés que porta, en tot el que esteu comptant, és una feina valorada? Sentiu que la feina és valorada? No. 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 No, bueno, no sé si vols afegir alguna cosa. Valorada, com se valoren les coses avui, econòmicament, no. No. No, perquè la gent se'n va a qualsevol lloc on siguin uns professionals del seu i no els discuteixen mai el preu. I en altres, degut a la desconeixença, diuen, de posar-te ferret, quan te diuen ferret penses malament, i esta rodeta val tant? Doncs sí, senyor. I llavors, clar, els tens que fer les explicacions, que segurament una altra cosa no els hi cal fer. Però bueno, és agraïda. Jo crec que és més el desconeixement de l'ofici, perquè és un ofici molt exclusiu i que molt poca gent fa, i crec que el desconeixement te fa a vegades valorar poc la feina o les hores, perquè a vegades són moltíssimes hores que hi dediques per poder reparar o posar, com un pare deia antes, a punt un rellotge que funcioni perfecte. Vull dir, si comptéssim, expliquéssim les hores que a vegades ja estem, la gent no s'ho creuria per afinar un simple rellotge. Vull dir que a vegades... De la feina aquesta que vosaltres expliqueu que porta detrás, però que la gent simplement després veu que el rellotge va, no? Marca una hora, sí. Marca una hora. Sí, sí, sí. Mare meva. Déu-n'hi-do. El futur dels negocis familiars, com lo veieu vosaltres? Bueno, és que dels negocis familiars, bueno, podríem parlar del comerç local. Comerç local, negocis, petit negoci. Petit negoci, bueno, jo suposo que si aquí hi haguéssim més comerciants estaríem tots d'acord que està fotut, vull dir, estem passant un temps dolent, doncs perquè internet fa molta feina, perquè la gent tendeix a anar a grans superfícies, a vegades no es valora la importància. Jo crec que ja és la importància del comerç local, que ja no és només el que venem, sinó també els serveis que donem. Hi ha serveis d'assistència, de moltes coses, d'assessorament, de confiança, i la vida que dona un poble el comerç local. Vull dir, jo m'imagino a vegades un poble amb persianes baixades, sense llums. Jo crec que és una mica trist i crec que hem de començar a valorar també una mica el comerç local en general, perquè és més que el producte que venem. Jo crec que som més que això. Perquè això, com dius tu, les grans superfícies han fet molt de mal, no?, entre cometes, i s'està perdent una mica, no? Sí, s'està perdent, per desgràcia, sí. S'està perdent i, per l'altre costat, també hem notat uns anys, que això que parlàvem abans, s'està recuperant la recuperació d'aquesta gent que sí que avui donen un valor a coses que fa uns anys no li donaven, com era recuperar aquella peça, i això sí que és veritat que s'ha notat, i déu-n'hi-do. Com a mínim té la satisfacció de veure que hi ha gent que se'n dona compte que té coses molt guapes a la mà i que no. Sí, això sí que ho heu notat. Perquè, Vicky, tu des del Centre d'Estudis Senyals, la recuperació d'aquests oficis que han sigut de tota la vida, quant d'important és per a conservar la memòria col·lectiva, per exemple, d'un poble? Una cosa és l'apartat, diguéssim, de valor històric que té
que pugui tindre un negoci o un ofici, que això nosaltres com a centre d'estudis sempre intentem valorar-ho, però nosaltres sempre tenim molt clar que de tot allò que fem, ho fem per a intentar que hi hagi un retorn al poble, no? Llavors, aquest retorn, que és el que jo crec que realment en aquest cas és important, evidentment documentar l'ofici és molt important. Aquest programa que estem fent avui estarà molt bé, nosaltres molt guardem, molt arxivem, perquè alguna vegada pots necessitar estudiar-ho més a fons o explicar-ho a algú. Això és un aspecte, però jo crec que el realment important és ajudar a fer valorar tot això. Llavors, ara ja no et parlo només com a centre d'estudis, sinó que et parlo com a persona de la Sénia, com a consumidora, diguéssim, i com a ciutadana de la Sénia. Jo crec que nosaltres a la Sénia i a tots els pobles, ara parlo en clau local, però se pot ampliar tot arreu, hem d'estar contents de que la gent opten per mantindre els negocis, que no és una cosa fàcil i no és una decisió còmoda. Moltes vegades, inclús, és contracorrent dels consells que reps, no? De dir, home, doncs no et compliques tant la vida, busca una cosa. Però jo crec que la gent del poble hem d'animar, perquè realment, Núria ho ha dit molt clar, és el producte de proximitat que tu tens, és que si un dia dius, ui, necessitaria no sé què, en sol demà vas i ho tens, m'és igual un producte que un servei, és el servei que t'ofereixen, perquè jo, per exemple, quan parlava amb Vicent, clar, en Núria ja tinc més tracte, però jo sobretot he fet el tracte en Vicent tota la vida, no? Ell i la seva dona, que el negoci són els dos, i a la botiga sempre han estat els dos, és d'aquestes botigues de poble, i a les ciutats també deu passar, als llocs més grans, com aquí a Tortosa, que vius a la botiga, no? Però ho dic en el sentit que ells t'expliquen quin és el problema, vull dir que qui no ho valora també és perquè en certa manera no vol, perquè tu vas allí i, doncs mira, això és per això, passa demà perquè he de mirar no sé què. Jo sempre m'he sentit molt acollida, pot ser perquè a mi m'agrada molt escoltar també, no? Però t'expliquen què és el que estan fent i això és agradable. Jo quan vaig a una botiga i no acabo de trobar algú que me pugui donar una opinió, un raonament, no me sento a gust, perquè vaig a buscar un producte, però també vaig a buscar un servei. A vegades dius que això que m'anirà més bé, això o allò, doncs tu si ho preguntes és perquè vols. I això al comerç local ho sols trobar, i a casa d'ells molt, perquè són molt conversadors i explicadors, els dos, diguéssim. I llavors, a part, el que ha dit també, de que dona vida al poble. Això no cal ni dir-ho. Un poble, cada vegada que tanca un comerç, perd una part important del coneixement que suposa aquest ofici, però també de les relacions que comporta, que els carrers estiguin més vius, no sé, jo crec que és un element a reivindicar molt gran. A més, jo el que trobo, i aquest és el tema este, és que si ja veiem les desavantatges que suposa estar tan allunyats d'allò que necessitem comprar o que necessitem utilitzar, si tenim un comerç pròxim, cuidem-lo abans que l'haguéssim de recuperar en ajudes. Sí que és veritat que quan el món va en una direcció és difícil que la gent portéssim la direcció contrària, però al fi i al cap les direccions la gent també les marquem. Llavors la nostra actitud és important. Jo crec que a la Sénia la gent està contenta de tindre un teixit comercial tan important. L'altra cosa és que potser els comerciants diguin, doncs se podria notar una mica més, segurament sí, perquè els hàbits d'avui en dia són de marxar molt quan no estàs treballant. Però en general la gent del poble sí que ho valora, sí. Jo crec que a vegades més que el que ells se pensen, sí. Bé, a vegades no. Bé, i el futur, com el veieu? Bé,
jo estic molt entusiasmada, vull dir, uh-huh. Nosaltres hem fet 90 anys, ho he volgut celebrar, he volgut fer una reforma, i jo estic molt entusiasmada i molt contenta de poder seguir un ofici com este, que és molt puntual, i jo... I perquè veig que, igual que mon pare ha parlat del tema d'usar i tirar, que sí que hem tingut una època molt dolenta, que només volem coses barates i tirar-les, jo m'he trobat últimament també gent jove que em porta rellotges de son iaio, el que parlàvem abans una mica de la memòria, i que t'expliquen la història d'aquella peça i volen recuperar-la, i estic trobant més gent que a poc tornen a entrar una mica a valorar aquelles peces que tenen una durabilitat i que tenen una memòria i tenen una història i tot això. I com hi estic trobant, jo estic molt entusiasmada i molt contenta, i espero que pugui seguir, jo sí. Una mica l'entusiasme també, perquè ara tornes a parlar tu dels 90 anys, mos heu portat una fotografia, no?, que és d'un període de quan vosaltres estàveu, la seva dona i vostè, eh? La podem veure ara en imatges. Aquesta fotografia, qui hi ha aquí? Aquí està el fundador, que és el pare de la meva dona, que està sentat, al costat està la meva dona, que llavors tenia 15 anys. I que cal dir que també és rellotgera ella, eh? Sí, també és rellotgera. En estudis? No, la va aprendre el seu pare. Ella té tot el que el seu pare... El mateix que vaig aprendre jo, ho té ella, i ella no va anar després a professionalitzar-se en la... en la part electrònica. Estava la meva sogra, la mare, i un germà del meu sogre, que en aquell moment estava allí. Però aquesta fotografia no és de l'inici, és la primera botiga, però no és la que reflexa l'any 29 quan la van obrir. L'any 29 quan la van obrir, la meva dona no hi era. No havia nascut. Claro. Evidentment. Molt bé. És més de fa que aquí. Devia tindre... Sí. 14 anys o així, 14 o 15. Déu-n'hi-do, no? Quantes anècdotes i experiències viscudes allà dins. Vosaltres, què penseu que com a negoci local heu aportat al poble? Bueno, ha aportat, mútuament ens hem aportat la satisfacció de poder realitzar una cosa que t'agrada, i també veure que després de 90 anys, d'una porta oberta a una població, mos venen los nets d'aquells que venien. Això és molt, molt a tindre en compte, que te venen a casa gent que són nets dels que venien, i et venen en aquella... Nosaltres, en determinades ocasions, mos trobem que a casa, per exemple, en l'època de comunions, mos vam trobar de fa molt que va vindre los... pare, el crio, els pares del crio, els iaios del crio i els rebes iaios del crio. I els rebes iaios del crio eren els que aprenien. O sigui, i això penses, com pot ser? Són quatre generacions aquí i ja hi eren els. Això és molt bonic. I llavors tu també aportes el que parlàvem abans, la sensació que dones un servei, que tots treballen per guanyar-vos la vida. Però després de 90 anys jo estic molt agraït que, i la meva dona també, que la gent continuï venint amb la porta oberta. És una satisfacció que no es pot mesurar en economia. Es té que mesurar en el valor que té això, no en una altra cosa. Quines coses se fan per impulsar el comerç local? Fem moltes activitats des de la Federació de Comerciants. Se fan moltíssimes activitats durant l'any, se fan promocions, se fan... Seguint les modes, també, nits shopping nights i nits blanques i Black Friday i campanyes de Nadal i moltes activitats per intentar que la gent surti al carrer, que la gent volte les botigues, entre les botigues, perquè a vegades un problema que tenim és que la gent no entra a les botigues, al poble ens costa entrar a les botigues, i se fan moltíssimes campanyes per, el que diem, per crear un teixit social, que la gent conegui el que hi ha al poble, perquè a vegades ho desconeixem, i se fan moltíssimes activitats per donar vida al poble, que crec que és molt important, també és una part important del comerç que hem de donar també. Ara de fa dos anys, me penso que és, l'Institut també s'implica en el que és determinats moments de l'any, per exemple, i de fet va ser l'Associació de Comerciants els que es van ficar en contacte amb nosaltres per demanar-nos-ho. Per exemple, per Sant Jordi,
Se fan activitats que les pensen des de l'institut, els alumnes col·laboren en com en pensar-ho i després en fer, doncs, per exemple, se van fer versos escrits als aparadors, enguany s'han fet també versos de poemes visuals de Joan Brossa. Llavors, això pareix que no, però la gent jove, diguéssim, també els ajuda a conèixer, començant pel nom, perquè a vegades els ves a tal botiga i diuen que han estat, perquè a vegades te trobes en la circumstància que avui en dia hi ha gent jove que no saben el nom dels carrers, no saben el mal nom de les cases, no saben el nom de la botiga, i bueno, això ja els obliga, i a part ja els vincula. I llavors les famílies ho agraeixen molt, ho troben bonic, això. Fa més poble. Sí, és que se tracta d'això. En totes les associacions, quasi la Federació de Comerciants, estem implicats en totes les associacions que ens donen col·laboració, inclús nosaltres la demanem i ens donen suport una mica entre tots, fent teixit social. Molt bé. Doncs bé, hem d'anar acabant. Moltíssimes gràcies als tres per acompanyar-nos esta tarda i que vagi molt bé el negoci. Moltes gràcies per invitar-nos. I bé, a vostès... Consumixin en comerç local i els torno a veure en el proper programa. Que acaben de passar una bona tarda i fins aviat.